Això o no? O que no sé per al fill, qui la va dir. Els frares de Puntarró. Cada dia li demanava per casar-se. Que només atènua. Sabeu què van sentir? Van sentir... Senyor, i per què? Tu fes el que et dic. Tinc una idea molt bona. El ferrer va agafar tot l'or, se l'en va endur cap a la forja, va cremar, va rondre, en va construir una cabra i li va portar al senyor. Senyor, aquí té la cabra d'or. Homes, acostumats. Et vols casar amb mi o no? Encara que sé, però vostè com no se'n va anar cap a casa i es va passar tota la nit. Quin impost de passar de què? Però quina gent, jo no em porto de gent, jo no dic res i ningú no sap on va anar. No series autèntic. Mai la mestra ens hauria... Endavant. Inviteu a despertar l'apagada de les ànimes malignes. Aquesta nit viureu històries fosques. Que seguiu el camí indicat. Venen atrets per la flaire. És que avui el manco ha passat. I portava uns fatxets, no sé ben bé d'on els ha tret, preferir una pinta. Vagin baixant. Passat el manco. Vagin. I aquests per tu. Són boníssims. Oi que sí? No tots per tu. Són... teu marit. No s'escapi! Mama! Correu perill, fora! Fora d'aquí! Van acabar trobant. Marxant. Molts el coneixeu. Però què hi fas aquí? No em cridis! Què vols? Que t'agafi? Què feu aquí? Vinga, amunt, sabem que ets tu. Va, amunt! Deixeu-me estar! Deixeu-me en pau! No sóc en panna! Tothom ho sap! Em van matar per emportar-se l'anell que duia al dit. No tindríeu pas de refugi per un pobre peregrí. Amor, seu, t'haig de dir una cosa. He matat a les nenes! Ja podem estar junts! Què? Esteu boja! No! Malalta! Pobres ànimes que descansin. Però ara no les trobo. I no puc reposar. Mare, per què no has fet mal, mare? Pobra dona, va fer un trist final. Respira, tinc. 3 en una setmana. Un altre nen mort. Ha nascut mort! Un altre nen mort! Marxi! Per fi és mort! Ja no podràs torturar ningú més! Déu Nostre Senyor, perdoneu-me! Perdoneu-me, pare! Llegenda de la bruixa penedida. Heu sentit els laments de la Teresa? Tot us latem! Aquell dia no l'havies d'haver fet anar sol al safreig. No entenem res. Va marxar cap allà. Passeu cap a dins, passeu. Veniu. L'estimo. Donaria el que fos per ella. L'haguéssiu hagut de veure quan era una miqueta més joveneta. Vosaltres m'heu de creure, vull que en sigueu testimonis. Aquesta tarda he baixat a l'església a veure el mossèn i li he dit: Pare, necessito confessar-me perquè vull canviar de vida. Des que era una mossa que sóc bruixa, sí. Una bruixa autèntica que reuneix cada divendres amb altres bruixes prop de la cova del diable. Vull, de tot cor, tornar a formar part de l'església catòlica. Vull adorar. No vull tornar mai més a la cova del diable. No. No us vull dir el seu nom. La bruixa instructora era allà. Em va donar el poder de transformar-me en gat, d'escampar pestes, d'embruixar nadons. Sé que així Tous respirarà tranquil. Treseta, no! Treseta, què fas? Treseta, què fas? Treseta! L'assumpte està que aquests éssers, moltes vegades per anar el Canut de Minairons, sí? On? A sota del convent de Santa Eulàlia. Aquestes formiguetes com a petites. Quan li va veure els ulls,
ja va endevinar que allà hi havia alguna cosa de màgica. Van prenent nota del que jo els explico. No sé, un Joan Amades o un Xesco Boix vagi escampant. Treballaven amb gaire esma. Podem fer aquest tracte? Hauria d'anar buscant... Compte més universal de Catalunya. No diu cada que és. Poc valents, a veure, va, vinga, va. Noies, noies, El vermell. I a Palau? Qui ho sap? Però que això, si l'església és la del grup, però no hi ha res. Sabeu on és el zona del tipaler del grup? No sé, no he arribat. Sabeu com